El Servei Català de Trànsit destinarà un total de 10 milions d'euros per a mesures de foment de la mobilitat segura i sostenible. D'aquesta manera, amplia amb 5 milions d'euros més el crèdit inicial en subvencions als ens locals per promoure una mobilitat més segura i sostenible en l'àmbit urbà. Aquest programa de subvencions s'ha establert per tal de donar impuls a les mesures recollides en el Pacte Nacional per a una Mobilitat Segura i Sostenible. També per afavorir que ajuntaments, mancomunitats de municipis i entitats municipals descentralitzades que tinguin un màxim de població de 50.000 habitants desenvolupin actuacions vinculades a la mobilitat segura, sostenible i intel·ligent, impulsant la pacificació del trànsit i aconsegueixin una reducció de l'accidentalitat en l'entorn urbà. Costava força que s'acabessin concretant. Hi havia molts municipis, especialment els de menys de 10.000 habitants, que teníem moltes dificultats pressupostàries per poder dur a terme el que planificàvem. I vam veure que l'oportunitat seria, un cop nosaltres entrem en el Departament d'Interior i el nou govern doncs, així ho creu oportú, el que treure una línia de subvenció per poder posar en pràctica i poder posar i invertir en aquelles mesures planificades que no s'acabava mai de realitzar per faltes de pressupostos o per faltes de suports econòmics de les altres administracions. Bé, això que va començar d'una manera molt modesta, doncs creiem que es va anar fent gros. Nosaltres vam sortir amb una línia de 5 milions de subvenció i al final vam haver-ho d'ampliar a 10 milions de subvenció. Es van presentar 226 ajuntaments. Pensem que alguns ajuntaments, per no dir que algunes desenes d'ajuntaments, després ho hem pogut anar coneixent, han quedat fora, però han quedat fora perquè potser no van estar suficientment atents i que, per tant, això podia haver arribat fins a un número de 300 ajuntaments tranquil·lament. Els pobles i ciutats, a causa de la concentració humana i el gran nombre de desplaçaments que realitzen diàriament els seus habitants, tenen un alt risc de ser escenari d'algun tipus de sinistre viari. A Catalunya, el 35% de les víctimes mortals de trànsit van tenir lloc en l'àmbit urbà. De la mostra de projectes analitzats, el 66% dels casos, la intervenció es produeix en travesseres i el 63% dels projectes contenen intervencions per a la millora dels itineraris de vianants accessibles i, molt especialment, també les travesseres. En el 30% dels projectes també s'hi subvencionen les ampliacions de voreres, la semaforització per a vehicles i l'execució de camins per a vianants i carrils bici.